morenetes, de rosetes, de castanyes, de tota classe, Hola. Bon vespre a tothom. Vespre. Me sentiu? Se sent bé per tot? Sí o no? Molt bé. Bon vespre a tothom. Per qui no me conegui, efectivament jo som de fora poble, no som d'aquí. Jo som del barri d'aquí al costat de les Meravelles, però bé, sempre he procurat, o sempre des de fa un parell d'anys he procurat fer una mica de poble, conèixer una mica tota la nostra comarca, de Serenal i de Son Sunyer, i vaig pensar, me feia molta il·lusió fer qualque cosa aquí en aquest poble que ja comença a estimar i ja me comencen a estimar. I jo tenia un projecte meu personal artístic, que era fer un dimoni. I clar, jo vaig pensar, aquí dimonis n'hi ha pocs, o no tenen una tradició com tenen altres pobles, com Montuïri, Vilafranca, com Petra, com Manacor, i efectivament això és un poble, això queda claríssim. I què més? Després us explicaré com he fet el dimoni, com l'he caracteritzat. El vestit sí que l'ha fet una persona del poble, na Llucia, així que enhorabona i moltes gràcies per haver cosit el vestit. Sense ella no hi hauria dimoni, només hi hauria careta. Enguany el dimoni el durà un amic meu, que també és de fora poble, però la crida és que a partir de l'any que ve el dugui qualcú d'aquí, sigui qualcú d'aquí. I quina és la crida també? La meva idea, vaig fer una llegenda, vaig escriure una espècie de rondalla de conte per posar una mica en valor una història que anés darrere d'aquest dimoni, no? I la llegenda està ubicada aquí, però també en Espitlerí, però també a Serenal, també a tot el que jo dic la terra dels marès. Per tant, tenim un dimoni que surt del clot de l'infern, però que també surt d'una cova, de Son Sunyer, però que també se'n va fins a les Fontanelles i ressegueix tota la nostra comarca, no? I la meva idea d'això era principalment que fos de les cadenes, però que també fos d'Espitlerí. És a dir, que si la gent d'Espitlerí ho vol, se'l pot fer seu i poden fer una festa en Espitlerí amb aquest dimoni. I que el dimoni surti quan la gent vulgui que surti. Avui no encalçarà la gent, avui només el mostrarem, però a les corregudes dels marès, dia 6, diumenge, a les 8, m'agradaria que tothom vengués, que també convidàssiu a gent de fora poble, no només de la zona d'aquí, que és una festa que la pot estimar tothom, que si jo l'he començat a estimar, la pot estimar. Ahir va venir un ballador d'Artà i aquesta persona d'Artà pot tornar i pot conèixer la festa i pot conèixer aquest poble que és extraordinari. I jo tocaré el Fabiol aquí darrere i ara començarà la representació de la llegenda. Moltes gràcies. Als anys 30 del segle passat, poc abans de la Guerra Civil, un grupet de 3 famílies de trencadors de marès, els inqueros, els garbes i els pollencins, picaven una pedrera dins un indret de l'antiga partió de les Arenes de Son Sunyer, de manera cooperativa, com era costum a la nostra comarca. Aquesta pradera s'organitzava de la següent manera. Els homes feien les regates al marès i els treien els mitjans en l'escodra, els tascons, les llaunes i el mall. Les dones, a més de fer les feines de la casa al dematí, de tenir a punt les menjades i de cuidar els al·lops més menuts, que no és poca cosa, no? Eren les encarregades de la feina més dificultosa i curosa en la tasca de treballar al marès. Adobaven els mitjans amb el tallant, perquè quedassin ben rectes i presentables pel mercader que venia de Palma endolçanols. Els al·lots més espavilats s'encarregaven d'escurar les pedreres i 4 manetes bastaven per enfilar els mitjans de gruix de rei del molí al carro.
Tothom hi participava. Un bon dia de matí, un dels homes, en Sebastià Espollencí, feia les primeres regates per treure el primer mitjans. Amb això, que comença a sentir que aquell cop d'escodra no sonaven de la mateixa manera. És sabut que els trencadors saben si una pedrera és bona pel renau que fa quan hi piquen. Li sonava com el renau de buidor i pegà de cop un crit a la resta de trencadors que en aquell moment cantaven plegats una de tantes tonades per a passar més planerament la feixuga tasca de picar. Els trencadors mai no han escatimat en varietat de músiques a l'hora de feinejar. Digué: Mem, aturar un momentet, que tem per mi que aquest maret ja no sona alegre. Més tost, hauríem de començar a fer un pensament en l'hores. Ja fa estona que picam per aquest redal i no me'n surt cosa bona. I amb això, que en Pere Garbes li contestà: Cabarret, avui farem la jornada i demà ja veurem què feim, que encara en queda de mares fem per aquí. I tothom continuà la seva feina, tonada per amunt, tonada per avall, i els al·lots omplien la senalla de picadís quan no feien anar la baldufa per la pedrera. En aquell temps, les dones anaven a moldre l'espiga a Can Xeriquet, un pit per setmana per fer espà. Per aprofitar el viatge, giraven coa pel camí de les Fontanelles i compraven 1 quilo d'arròs i unes garbes d'aufaus als amos de la finca, na Maria i en Pere. Aleshores, el senyor d'aquesta possessió era en Pere Bosch, que tenia una fàbrica d'estores a Pollença on hi residia. Tot seguit, omplien 2 o 3 gerres d'aigua als brolladors que hi havia arran de la mà. Aposta es coneixia la possessió amb aquest nom de les Fontanelles i no en cap altra, perquè solia ser més dolça que la del molí que tenien cadascú en el seu quartó. Estaven ben contents. Saps, se'n sortia de poca, d'aigua, però que era de bona. I com havien d'esperar una bona estona, aquelles bones dones s'entretenien parlant amb els pagesos, que anaven a cercar salga a Serenal pels seus sementers, mentre aprofitaven per rentar les seves vistis a la mà. Sempre n'hi havia de pagesos en aquell alguer. Aquesta excursioneta durava pràcticament tot el dematí. Quan acabaven en l'aigua, partien resseguint les vies del trenet. Així s'anomenava el tramvia que connectava el coll d'en Rabassa amb Serenal. I giraven camí pel Pont Terró i cap al camí de Sant Fangos, que als horts i a les praderes de Sant Sunyer hi manca gent. Arribà l'hora de dinar i les dones prepararen un plat generós d'arròs brut amb una llesca de pa i un tassonet d'aigua per am, com era costum. Tots plegats reprengueren la tasca. Les dones adobaven les peces de marès que els homes havien tretes el dematí. I els homes començaren a fer noves regates, per començar la segona tanda. Al cap d'un quartet d'hora, clac, ja ho val! En Sebastià Pollencí, d'un cot d'escodra, havia foradat la pedrera. Què dimonis és això? I sentiren d'aquell foradell una veuota que digué: Dimonis! Sí, això és la cova del dimoni de les arenes. I ja m'ho he espanyat el sòtil. Bàmbol més que bàmbols. Hi hagué un silenci absolut. Tots començaren a tremolar i en Miquel Inquero, fent veure que no tenia por, digué en veu alta: Heu sentit això? Me'n faig creus, el dimoni a Sant Sunyer, a les Arenes. I tot coratjós etzibà. Vinga, anem, dimonió, surt, que te volem veure la carota. I el dimoni accedí. Idò, ara mateix surt. I de cop i volta, com per art de màgia, el dimoni aparegué allà de dins. Ningú sabia com havia pogut sortir d'allà. I els digué: Ai, m'heu espanyat la cova. I què em faré ara? Que no t'he fet cap mal. Jo som un dimoni boet i no em faig de mal.
el dimoni cucarell mos farà sortir d'esclat de l'infern i no hi podrem tornar fins que haguem acabat les nostres feines. Ah, clar, esclat de l'infern del torrent dels jueus. Ara ho entenc tot. Maleït lloc, segur que en aquell antic pouet d'estén del rei en Jaume que hi havia sollà era una comporta a les calderes de l'infern. En Sebastià Pollencí, fluixet, fluixet i amb veu trencada, tot pensant en veu alta diu: I quines són aquestes feines? Ai, això és cosa de dimonis. No heu de fer res, vosaltres. Després d'una bona conversa, el dimoni els digué que pagarien per allò que havien fet a casa seva. Els trencadors no hi estaven d'acord i entre tots plegats feren un tracte. Després d'una bona estona de parlar clar i amb bones paraules, acordaren que jugarien una partida de truc. El dimoni contra el més bo de la colla. Posaren missions que si el dimoni perdia, quedarien perdonats. Però si en resultava guanyador, els exigiria eternament que li donassin arena per menjar 2 pits cada dia, per dinar i per sopar. Els trencadors, convençuts de que guanyarien, acceptaren la proposta del dimoni. Si estigueren jugant una bona estona, fins que entre truc i retruc, finalment el dimoni en sortí victoriós i en Pere Garba s'exclamà: No pot ser mai. El dimoni no guanyeu mai a les cartes. Ja ho diu la Glòria de Sant Antoniera. Per lo qual el dimoni contestà: Innocents, cap de vosaltres de Sant Antoni, ni això és 31. Ara ja podeu partir cap a acabar-se a jeure, que ja s'ha fet a la mitjanit, i demà hi ha feina a fer. Sap que tenim de talent els dimonis. Aquesta vegada no hi havia fobiol, ni tamborina, ni mateixes i copeus que valguessin els horts d'aquella bona gent. Es reuniren tots plegats, encengueren un petit fogueró i menjaren un plat de sopes amb el que quedava del pa dur, negre per suposat, d'aquella setmana. Quan acabaren de sopar, discutiren una bona estona, fins que arribaren al següent acord. L'endemà de matí, a la sortida del sol, anirien tots plegats, dones, homes i nins, i espanyarien tota la cova, aprofitant que sabien que al dematí el dimoni sortia a fer les seves feines. I així ho feren. S'aixecaren ben de matí i partiren escodre en mà. Anà ben just que no els agafà l'hora de dinar, però pogueren partir a temps d'aquell mal lloc. Agafaren els bolits i tot allò que era de menester de les seves cases i partiren d'Esprat i l'Horta cap a ses enramades, pel camí vell de Llumajor. I sabeu que ningú n'ha tornat a saber res pus d'aquella gent, i n'hi ha que diuen que varen fer una setmana als hostals de ses enramades i partiren per la carretera d'Inca. D'altres diuen que fou per la de Solla, tant és, de ben segur que no va ser la de Manacor, perquè diuen que no en volien saber res pus de dimonis, i tothom sap que a Manacor n'hi ha molts, i ben polissons que són. El vell d'Espil·lerí, ses Cadenes, Serenal i tots els pobles establerts de la comarca diuen que aquell dimoni fou incapaç de trobar una nova cova, i aquella on vivia, que ningú encara sap localitzar ben bé on era. Era una de les que feren els talaiots, que hi anà a viure just quan l'abandonaren, ara fa 2.500 anys. Així que si voltau per Serral d'Esverro, Cana Vidriera, Cana Espirut, els cementers de Son Sunyer, aneu alerta que no hi hagi trobat refugi allà i us aplegui. També diuen que aquell inofensiu dimoni boiet, el dimoni de ses arenes, ja no ho va tornar a ser mai més d'inofensiu. Va quedar molt tocat per l'engany i el posterior espoli d'arena de la nostra comarca. En queda ben poca de l'arena d'aquell temps. Han buidat platges i arenals d'arena blanca i fina, per importar-ne de mala qualitat. Així que alerta si el veus, perquè no vos deixarà d'emprenyar fins que no li doneu el que demana.
Ai, tinc gana, molta de gana. Vull arena, doneu-me arena per menjar. Si no me'n doneu, faré de que vostra que meva. Tal vegada no era bona idea la d'urbanitzar els nostres pobles. Heu fet emprenyar el dimoni i ara no sabem com alimentar-lo. I sé on trobar vos. Vos cercaré a les festes perquè sé que allà vos puc trobar tots reunits i me menjaré tot el vostre marès i no podreu fer les corregudes. Si balleu amb jo no vos passarà res, però si no... Això és tot. Bé, aquesta llegenda jo estic preparant una pàgina web que no sé quan estarà publicada, però qui la vulgui llegir la podrà llegir perfectament. Jo me faria moltes ganes que cada any se fes, que hi pogués haver un final diferent, que pogués ser un final en glosa, d'actualitat. Però bé, això ha de ser el que es pot la vulgui. Jo ara em posaré d'hores dimoni i vos explicaré una mica com funciona. Ven aquí. Bueno, per què els dimonis a les arenes i no els dimonis a les cadenes? Com he comentat abans, el projecte és comarcal, possessional, com vulgueu dir, és a dir, de la zona de Son Sunyer, de la zona de Serenal, de tota la nostra zona que compartim trets en comú. Per què les arenes? Per què les arenes? Perquè les arenes era una partió de Son Sunyer, les possessions se dividien en partions, i les arenes era una partió que quan als anys 80 la revista Llum Major de Pintanample varen fer un treball de recuperació toponímica, els topònims són el nom de lloc, era sobre Llum Majorès, Son Sunyer i Saranjassa. Se va fer una recuperació de tots els topònims i totes les partions i ja en aquella època, als anys 80, principis, ningú va saber situar on eren les arenes. Ningú. Però molta de gent havia sentit a dir aquest nom. Hi ha un lloc que li diuen les arenes. De fet, se dividien les arenes de dalt o damunt, les arenes de baix. Això passa en moltes de possessions, no? Com Son Verí de dalt, Son Verí de baix. Per això m'apareix un nom bastant interessant perquè la gent sap que existeix i no ho sap situar. I a més, el nom d'arena ja m'ho està dient una mica de quina terra és, no? De la terra de l'Arena del Marès. En segon lloc, el van voler fer de vestit de sac perquè els dimonis tradicionals de Mallorca són fets amb vestit de sac. És a dir, que el pobre dimoni passarà calor, però de gust. De fet, també era per connectar una mica amb el dimoni antic que hi va d'aquí, que va ser son pare de na Llucia, que se vestia en sacs, una capulla i se mascarava la cara, i és per fer una mica un continum, no? El dimoni té coa, si ho vol mostrar. Té una coa molt llarga. Per què una coa? Si la majoria de dimonis actuals no duen coa. Perquè jo el que vaig voler fer era una mica de recerca històrica, no només inventar una cosa nova d'arrel, sinó també cercar una mica antigament. I antigament hi ha un dibuix de l'arxiduc Lluís Salvador que surt el dimoni de l'Aró, antic, d'Escociers, i el dimoni antic d'Escociers tenia una coa, també orelles, però bé, una coa. Actualment els dimonis no en tenen. I perquè el dimoni antic d'Escoll d'en Rabassa, que si tot va bé el volen recuperar de cara a Sant Antoni, també duia coa, tot i que el vestit era vermell. La simbologia a darrere hi du la mateixa cara. Això succeeix amb la majoria de dimonis antics. El de Montuïri ho té així, el del Gaire també antigament ho tenia així, ho tenia per davant, però molt de dimonis ho tenen. El de Manacor també ho té a la part de darrere del cap. Perquè és això vol dir que el dimoni vos pot mirar, vos observa en tot moment. M'has pegat. La serp és un element molt
molt de fer por, d'apel·lar en el subconscient, en els esports naturals que tenim, que tenim de dins. Hi ha una fausella, una dalla, té aquests dos noms, que és l'element, la dalla que du la mort, el personatge de la mort. També hi ha la mort aquí. I què més? La lluna, veureu la lluna per aquí, d'aquesta forma, i aquí lluna plena. En Saltabràs exactament igual. Per què una lluna? Perquè antigament se creia o se deia que per invocar el dimoni s'havia de llegir el llunari a l'enrevés. El llunari és el calendari de les llunes, no? Hi ha el calendari de sol i el calendari de lluna. Si se llegia s'invocava el dimoni. Per tant, això és un dimoni que l'han invocat. I en darrer lloc... Ah, sí, gira't. Bé, en darrer lloc no. Aquí tenim... Aquí tenim l'escodre esteant, que tothom que hagi vist un trencador sabrà que són les eines principals dels trencadors de marès. I per anar acabant, els elements de la car. Bé, la vara, que és d'atzavara, això que trobàvem a les autopistes, vàrem anar a l'autopista a cercar-ne una, i la careta. Les banyes són de veres, són de boc, són banyes de boc, els colors vermell i negre, colors de dimoni. Aquests cabells són d'estopa, però els cabells d'aquí són de serres de porc, dels cabells de la cua, del pèl de la cua d'un porc de matances. Les dents també són d'un altre porc de matances. Tenim les dents de davant, que són queixals, i els ullals, els claus. I això d'aquí és de pell, és de cuiro. Per tant, és un dimoni amb elements bastant tradicionals, amb materials moderns i amb materials tradicionals i tot alhora. Per tant, vos espero tothom a les corregudes, convideu la gent i el dimoni. Avui no en calçarà, però dia sí que vos en calçarà, així que aneu alerta i o ballau amb ell o vos pegarà el toc en el cul. Moltes gràcies. Hi ha un poc de greu perquè allà la taula preparada per estrapó i aviat donant els sous per menjar estrapó. Vale, es creu que estrapó cap allà. La veritat és que molt guapa. En darrer lloc, i no ho faré més pesat, per l'any passat, si vos vareu fixar, hi vàrem introduir la colla de xeremies dins les corregudes, perquè en el coll d'en Rabassa, als anys 40, me van contar que hi havia xeremies també, i jo ho vaig proposar aquí, jo toco la viola i el tamborino. Me vaig inventar una cançó pròpia a partir de sons tradicionals, em vaig fer una de nova, que eren les corregudes de marès. Ara la tocaré tot sol amb la viola i el tamborino i després tocaré la del dimoni de les arenes, que també n'he fet una de nova del dimoni de les arenes. Per tant, toca això i ja mos veiem dia 6. Moltes gràcies. Ara, les corregudes de marès.
Qui sàpiga ballar haurà vist que també es pot ballar com a jota. S'aguanta més com una jota, el mateix ritme. Dimoni ses arenes.